La Guàrdia Civil cita a declarar el director i a 12 professors de l'Institut al Palau per comentaris contra les càrregues policials de l'1 d'octubre. Esplugues organitza una cantada de Nadales amb caràcter de protesta contra els presos polítics. Les eleccions del 21D són tema de debat en el ple de desembre de Sant Feliu de Llobregat. Molt bona tarda. La Guàrdia Civil cita a declarar el director i a 12 professors de l'Institut al Palau de Sant Andreu de la Barca per comentaris contra les càrregues policials de l'1 d'octubre. La Fiscalia podria presentar una querella contra els professors per un presumpte delicte d'odi. La Guàrdia Civil, desenvolupant les funcions de policia judicial, ha citat a declarar el director de l'Institut al Palau i a una dotzena de professors de diversos centres educatius. Entre els que han citat estan també professors de l'Institut al Palau. La situació ve arran de la queixa d'una vintena de pares d'alumnes que cursen estudis en el centre de Sant Andreu per suposats comentaris que els mestres van dur a terme arran de les actuacions de la Guàrdia Civil als col·legis electorals el passat 1 d'octubre. La citació, segons ha fet públic Europa Press, està prevista pels dies 4, 5, 8 i 10 de gener. Després de la seva compareixença i atenent-se a les seves declaracions, Fiscalia podria presentar o no una denúncia o querella contra els acusats per un presumpte delicte d'odi. Arran de les actuacions de la Guàrdia Civil el passat 1 d'octubre, alguns professors de l'institut haurien fet alguns comentaris que van molestar els alumnes, alguns d'ells fills de guàrdies civils. Recordem que la caserna de la Guàrdia Civil a la població està a tan sols 100 metres del centre educatiu. Prop de 200 alumnes es van manifestar el passat 5 d'octubre donant suport a fills de guàrdies civils i demanant respecte pels seus companys. L'Institut, per la seva part, va publicar un comunicat a la web del centre on destacava que una de les prioritats marcades en el sistema educatiu de l'Institut ha sigut sempre la perfecta convivència de la comunitat educativa. Els Jordis, Oriol Junqueras i Joaquim Forn no poden passar el Nadal amb les seves famílies. És per això que davant la porta de tots els ajuntaments de Catalunya, l'ANC i Òmnium Cultural han organitzat una cantada protesta. Continuen els actes en favor de la llibertat dels presos polítics. El passat dia 24 a les 12 del migdia, l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural van organitzar una cantada per la llibertat davant la porta de tots els consistoris del país. Per tal de recordar que tenim presoners polítics a Catalunya i que, per tant, no podran estar amb les seves famílies en uns dies tan assenyalats. Per tant, s'organitza aquesta cantada de Nadales per reclamar un cop més la seva posada en llibertat. Esplugues de Llobregat tampoc ha estat una excepció i, curiosament, han sigut dos portaveus polítics, Oriol Torres, d'Esquerra Republicana, i Pere Clota, del PDeCAT, els encarregats de cantar les Nadales, tot plegat amb un caire de reivindicació i record per a aquells que no poden passar aquestes dates tan assenyalades amb les seves famílies. Mentre continuïn havent-hi gent que està a la presó per simplement la defensa de les seves idees, o bé per haver complert el mandat de la gent a les urnes, doncs seguirem demanant la seva llibertat. Desenes de persones, grans i joves, s'han aplegat a les portes de l'Ajuntament per fer el seu cant més reivindicatiu. I a Sant Feliu, el passat divendres, es va celebrar l'últim ple del 2017. Els portaveus van aprovar les dues mocions presentades, no sense controvèrsia, en el que va ser el ple més curt de l'any. En poc més d'una hora es va concloure el ple municipal del mes de desembre a Sant Feliu de Llobregat, una sessió marcada per la ressaca electoral del dia anterior i que va tenir un ampli caràcter polític. Dues van ser les mocions que van generar especial debat entre els portaveus. Una d'elles, la presentada pel PDeCAT a favor de l'alliberament dels presos polítics i rebutjant l'aplicació de l'article 155, que tot i generar força controvèrsia, va acabar aprovant-se amb els vots a favor d'Iniciativa Esquerra al PDeCAT i un regidor de Veïns per Sant Feliu, i l'oposició del PSC Ciutadans, un regidor de Veïns per Sant Feliu i el Partit Popular. No són polítics presos, sinó que són presos polítics per la seva ideologia i no entenem com partits com d'esquerres o autoanomenats d'esquerres poden votar en contra d'aquesta moció. Creemos que no debería haber ningún político en la prisión, pero no consideramos que sean presos políticos, pero en este caso es un juez el que ha determinado la sentencia, con lo cual nosotros lo único que estamos haciendo es respetar la justicia. És una venjança per part de l'Estat al que vam posar a l'Estat contra les cordes de l'1 d'octubre i, per tant, reivindicar un cop més el seu alliberament i fer veure que és una situació realment injusta, no?
Nos ha parecido una moción completamente disparatada, digamos, llena de apriorismos, de, digamos, de un poco de Juan Palomo, yo me lo quiso, yo me lo como, y ellos lo dicen todo, digamos, en la misma tónica, digamos, completamente, digamos, disparatada de l'expresidente Puigdemont. Sí que entenem que s'ha de recolzar, i és el tema de l'alliberament de les persones que estan empresonades, d'una banda, i després la retirada, i més avui, amb unes eleccions ja fetes, la retirada immediata de l'article 155 que s'ha deixat sense ni tan sols autonomia. Intentar enganyar la gent dient que hi ha presos polítics a l'Espanya del segle XXI, doncs és inacceptable. És inacceptable dir que Espanya no és un país democràtic i que es vulneren els drets humans, perquè si fos així, tant la Unió Europea com la ONU ens ho haguessin dit alguna cosa. D'altra banda, també va ser font de debat la moció presentada per Iniciativa i el PSC a favor de l'adhesió al manifest Som Escola, que dona suport a la consolidació, protecció i millora del model educatiu català. Una moció que va quedar aprovada amb el suport de tots els grups, excepte Ciutadans i el PP. Precisament aquests dos partits també van voler denunciar les pintades i retirada de cartells fetes a Sant Feliu durant la campanya electoral. Amb tot plegat, es va tancar la sessió plenària més curta del 2017. I la màgia del Nadal ha arribat a Cervelló, concretament al centre cívic de l'Ateneu, on els nens i nenes del municipi han gaudit de l'arribada del Pare Noel. El passat 23 de desembre, el Pare Noel va arribar a Cervelló, al centre cívic de l'Ateneu, a les 6 de la tarda. L'objectiu d'aquest acte és que tots els nens i nenes del municipi puguin conèixer i fer-se fotos amb el Pare Noel, Frozen, Follets i molts més personatges. Aquest acte va començar fa anys com un divertiment i cada cop ha crescut més amb la col·laboració de l'Ajuntament de Cervelló. El que fem és això, fer una mica doncs, d'acte que només no sigui els nens que donen la carta al Pare Noel i donant-li els seus desitjos, demanant-li tot allò que volen, sinó que a més doncs, fem una mica doncs, de minidisco, amb personatges Disney, repartint xocolata desfeta, i a més doncs, tenen la possibilitat també d'agafar unes boles que uns dels fullets dels trapelles pengen a l'arbre dels desitjos, on tots aquells desitjos que volen pel proper any, els nens els pengen a l'arbre. Es tracta d'un acte diferent destinat als nens que combina els personatges de Nadal amb els personatges Disney. Així doncs, aquesta trobada és un acte voluntari sense ànim de lucre per fer arribar als nens la màgia del Nadal. Els Pastorets d'Esplugues han tornat a ser la proposta més trencadora i original del programa nadalenc del municipi. La irreverència i la sàtira són els grans protagonistes. En Rustinyol i en Flavià són dos pastors catalans que es veuen immersos en el joc de l'auca dels pastorets. Tancats en un món diferent, s'han d'enfrontar a un exèrcit de dimonis i conviuen amb personatges tan diversos com la Verge Maria i Sant Josep, la princesa Bella de Walt Disney, convertida en una jove feminista molt reivindicativa, o les famoses Tresines, una proposta molt innovadora de la història dels pastorets que cada any es renova i que situa aquesta representació d'Esplugues com un referent del gènere. No hi ha un text establert, és el que comentava, el guió cada any ens el canviem, per tant, no hi ha dos guions iguals. Aleshores, a l'incorporar una sèrie de gags d'actualitat i a l'incorporar les músiques, jo crec que tot això dona un valor afegit i no és que siguem únics, perquè n'hi ha molts a Catalunya, però crec que sí que som els únics que cada any fem un text nou. Els grans protagonistes són els espectacles musicals que aporten dinamisme a l'obra i el seu to satíric a través de gags ben diferents. La situació política i social a Catalunya ha donat molt de material al guió, que es va començar el mes de març, però que s'ha estat actualitzant fins a l'últim moment. No només teníem molt material, sinó que aquest material ens canviava dia a dia. És més, hem tingut ara unes eleccions, doncs avui mateix hem introduït un gag que no havíem introduït altres dies, perquè és que realment, bueno, ja ho sabeu, que l'actualitat ens va canviant en segons. L'any 2000, un grup d'amics va voler recuperar la història dels pastorets, el relat nadalenc més important de Catalunya. Ells mateixos ho havien representat durant els anys 80 a Esplugues. Influïts per l'humor britànic de Monty Python, van deixar enrere la versió de Folk i Torres i es van alçar com una de les representacions de pastorets més destacades de la comarca.
L'Ajuntament de Sant Boi dona suport a les persones cuidadores de la dependència. L'objectiu dels grups de suport emocional i d'ajuda mútua és millorar la qualitat de vida de les persones cuidadores no professionals. L'Ajuntament de Sant Boi promou el funcionament de grups de suport emocional i d'ajuda mútua per millorar la qualitat de vida de les persones cuidadores no professionals i de les persones en situació de dependència. Per tant, es tracta d'un recurs que promou el suport emocional, així com la relació entre les persones cuidadores que comparteixen la mateixa problemàtica, per tal que se sentin acompanyades en el procés de cura de la persona en situació de dependència. I que pateixen tota la pressió, tota la tensió també d'estar sempre al costat de la persona dependent, viure els seus processos de, doncs, bueno, els seus processos de patiment i, en canvi, no tenen cap entorn ni cap professional que estiguin per ells. També es volen oferir estratègies a la persona cuidadora perquè gestioni les necessitats i els conflictes i donar-li suport per tal de prevenir i evitar situacions d'esgotament. El grup de corredors d'Esplugues, Morlacos Team, va posar el seu granet de sorra a la campanya Joguines per a tots els infants a través d'un acte que barrejava esport i solidaritat. Recollir joguines pels més petits mentre es gaudeix de l'esperit nadalenc fent allò que més agrada al Morlacos Team, córrer. Aquest va ser l'objectiu de l'activitat solidària que els corredors van organitzar per quart any a la plaça Mireia d'Esplugues. Més de 60 mans del running es van sumar a aquesta iniciativa. És un recorregut per aquí pels corriols de Collserola. Hi ha recorreguts de, bueno, hi ha trossos de pista, hi ha trossos de corriol, de trialera, i bueno, és una volta d'uns aproximadament 12 quilòmetres que comença i acaba aquí a plaça Mireia. A l'acabar, els participants van poder gaudir d'una xocolatada i de pastes, l'animació de la batucada Drams Esplugues i d'un sorteig de material esportiu dels seus patrocinadors. A canvi, van dipositar una joguina nova i sense embolicar pels nens que més ho necessiten. Donaran una part a la clínica Nuestra Senyora de Guadalupe, un dels 7 punts de recollida de la campanya Joguines per a tots els infants. Part de les joguines van a l'Hospital Sant Joan de Déu, les donarem el dia 28, que és el primer dia que està obert l'Ajuntament, i el punt de recollida que triem per donar-les és a la Policlínica Guadalupe. La campanya finalitzarà el divendres 29 de desembre. La seu de la nostra televisió és un altre punt de recollida. Entre tots, esperem superar les 1.600 joguines que es van reunir l'any passat. Dissabte passat es va celebrar a l'Auditori Centre Cultural de Sant Ildefons una xocolatada solidària i una projecció d'una pel·lícula per a nens i curtmetratges pels adults. Els diners recaptats van ser destinats a la Creu Roja de Cornellà. La primera activitat va ser la xocolatada, que va arrencar a les 6 de la tarda. Algunes famílies es van apropar fins a l'auditori una hora abans de la projecció de la pel·lícula infantil per entrar en calor saborejant un got de xocolata calenta. Tot el recaptat a la xocolatada es va donar íntegrament a la campanya Cap nen sense joguina de Creu Roja Cornellà de Llobregat, que van instal·lar durant tot l'esdeveniment un punt de recollida de joguines per a aquells nens amb menys recursos. Nosaltres és el tercer any que hem organitzat el Festival de Cinema de Sèrie B, però a banda hem volgut fer una miqueta d'activitats que siguin paral·leles al festival i aquest és el primer any que fem una activitat paral·lela i en aquest cas és una xocolatada solidària amb projeccions de pel·lícules completament gratuïtes. A 6:45 els assistents van entrar a l'auditori i van agafar lloc per gaudir de la pel·lícula Pequeños Guerreros de Joe Dante de 1998, una projecció que una vegada acabada va ser seguida per un segon tast de xocolata calenta. La primera vegada que ho fem i esperem que sigui doncs, que li agradi a la gent i que tingui una miqueta d'èxit, a veure què tal surt. Els adults van poder gaudir de més projeccions a partir de les 9 del vespre. Es va projectar la pel·lícula Jack Frost, Terror en la nieve, de Michael Cooney, de 1997, i es van exhibir diferents curtmetratges nadalencs. En definitiva, dissabte els cornellencs que van assistir van poder acomiadar aquest gran 2017 com es mereix, amb una sessió cinematogràfica molt especial, solidària i gratuïta pel públic. I Castellví de Rosanes ha instal·lat 2 desfibriladors fixos en espais públics i un de mòbil al cotxe de la Guàrdia Municipal, un a la plaça del poble i l'altre al centre cívic. Castellví, doncs, ja és una ciutat cardioprotegida. Castellví de Rosanes compta ja amb 3 desfibriladors, 2 fixos i un mòbil que l'Ajuntament ha adquirit a través de la central de compres de l'Associació Catalana de Municipis. L'adquisició d'aquests equipaments s'acompanya amb els respectius cursos de formació per al seu correcte ús, 2 cursos que ja es van fer a finals del mes de novembre, en col·laboració amb la Diputació de Barcelona.
i és previst per jornades addicionals properament amb motiu de la instal·lació dels aparells. Els dos desfibriladors automàtics, o anomenats DEA, fixos, s'han situat en espais exteriors del municipi. Un dels aparells és el nucli antic, concretament a la plaça del poble, just a l'accés al consultori mèdic. L'altre s'ha instal·lat a l'accés del centre cívic de Can Sunyer i Belldaina, al portal d'entrada. El desfibrilador mòbil, per la seva part, és el cotxe de la Guàrdia Municipal, perquè aquest cos pugui atendre les emergències que es puguin donar durant les hores de servei en qualsevol barri del municipi. Un desfibrilador és un aparell que el que permet és intentar solucionar una aturada cardiorrespiratòria que ha tingut una persona i, per tant, i és molt important que s'utilitzi en el menor espai de temps possible des de que aquesta persona ha patit l'aturada cardiorrespiratòria. Recordem que amb aquesta acció tant Castellví de Rosanes com Sant Andreu de la Barca són poblacions anomenades cardiprotegides. L'ús del desfibrilador és molt senzill, tan sols s'ha de seguir les indicacions sonores que el mateix aparell va donant. Però s'aconsella que l'ús sigui per personal que ha dut a terme els cursos de formació. Sant Andreu de la Barca continua amb la celebració de les dates nadalenques i ho fa a diferents barris de la ciutat, també amb el tradicional concert de Sant Esteve. Sant Andreu de la Barca ha dut a terme diversos actes per la celebració de les dates nadalenques a la ciutat. El passat 22 de desembre a la plaça del Palau es va fer el Cagatió, una tradició que els més petits van gaudir conjuntament amb els pares, mares, avis i àvies. Organitzada per l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, conjuntament amb l'Associació de Comerç de la Ciutat. L'acte, que es va repetir el dia 23, també va comptar amb la col·laboració de l'Associació de Veïns del Barri de la Solana i el Mercat de Sant Andreu. Ahir, dia 26 de desembre, la Coral Ferran Sors va dur a terme a l'església de la ciutat el tradicional Concert de Sant Esteve, un concert que es va dur a terme amb la interpretació d'una selecció de les cançons de la Marató, seguides de les tradicionals Nadales. Ara, ja tot preparat per continuar amb els jocs dels més petits al Fira Juga, que s'inaugurarà demà, dia 28 de desembre, a les 4 de la tarda, fins al 4 de gener. Si des d'avui fins al dia 4 sou a Gavà, podeu aprofitar una de les atraccions que ja és tot una tradició a aquesta localitat, el trenet de Nadal. Això sí, abans de pujar-hi haureu de fer una compra al comerç local. El trenet de Nadal ja ha arribat a Gavà, una iniciativa dels comerços locals i de l'Ajuntament que es va tornar a posar en marxa fa 2 anys i que ja és imprescindible aquests dies. Enguany, el trenet té l'estació central a la plaça de l'Església i des d'allà compta amb 2 recorreguts i un afegit. El trajecte blau passa per l'Illa, la plaça de Catalunya i l'avinguda d'Aremprunyà. El trajecte vermell circula pel passeig de Maragall, la Diagonal, Sant Lluís i les Colomeres. Però, a més, enguany, el trenet arriba on mai abans havia arribat. Per apropar els ciutadans a Gavamar, al comerç local de la ciutat, en general, del nucli urbà, doncs fem aquesta extensió del trenet al barri de Gavamar. Funcionarà per les tardes, hi haurà un viatge a primera hora de la tarda perquè els veïns de Gavamar puguin pujar al trenet, puguin apropar-se al nucli urbà, fer les compres, passejar, berenar, passar la tarda divertida i després a última hora de la tarda doncs, tornar a pujar i els porten una altra vegada cap a casa. Amb l'Ajuntament, la Unió de Botiguers i l'Associació de Comerciants de l'Illa del Centre són els responsables del trenet. De fet, per poder-hi pujar, cal aconseguir els tiquets a les botigues adherides després de fer-hi una compra. Que haya pues esa diversión los fines de semana y que no solo sea necesario irse a los centros comerciales, sino que pensemos que también podemos pasear por aquí, por el centro de nuestra ciudad y al final pues que podamos ayudarnos entre todos y que podamos los consumidores pues consumir aquí en las tiendas de la ciudad. El trenet circularà fins al proper 4 de gener. L'horari és de 10 a 1 del matí i de 6:15 a 8 de la tarda. El dissabte es va dur a terme el 8è torneig de voleibol femení Esplugues, al Club Esportiu Les Moreres. Aquest torneig nadalenc de voleibol femení va disposar de diferents categories, infantil, cadet i juvenil, amb la participació dels millors equips de Catalunya. L'esport i l'activitat física són les ocupacions preferides pels ciutadans i ciutadanes d'Esplugues per ocupar el seu temps de lleure. Més del 68% de la població els practiquen com a mínim una vegada a la setmana.
Així doncs, el dissabte es va dur a terme el 8è torneig de voleibol femení Esplugues al Club Esportiu Les Moreres. Aquest torneig nadalenc de voleibol femení va disposar de diferents categories, la infantil, cadet i juvenil, amb la participació dels millors equips de Catalunya. Per tant, l'esport Esplugues s'ha convertit en un hàbit de salut i un estil de vida saludable. El creixement continuat de les activitats i serveis esportius a l'abast de tothom, així com la modernització dels equipaments esportius i l'espai públic, fan d'Esplugues una ciutat dinàmica i esportiva. El camp de futbol Salt del Pi ha acollit una nova edició del torneig Ciutat d'Esplugues, que es fa habitualment per dates nadalenques i que organitza el Club de Futbol Espluguenc. Amb 12 equips participants i al voltant de 130 nens, el CF Espluguenc ha organitzat un any més el torneig Ciutat d'Esplugues, que es disputa al camp de futbol Salt del Pi. Els joves jugadors de categoria La B, amb entre 10 i 11 anys, provenen de diferents clubs del Baix Llobregat i els voltants, en un torneig que arriba a la 8ª edició. És un torneo que és la 8ª temporada que se hace. Se hace siempre en las fechas de Navidad, un poco pues para que los niños se puedan divertir antes del parón que vamos a hacer hasta después de Reyes. El torneig, disputat el passat dissabte, s'organitza sempre amb la col·laboració de l'Ajuntament i en una jornada única, habitualment prèvia al dia de Nadal, i on es pretén també donar a conèixer la tasca social i esportiva de l'Espluguenc. Que se diviertan, que jueguen, que compitan también con otros equipos de alrededor y fomentar un poco socialmente la estructura y el nivel del club. L'edició d'enguany ha acabat precisament amb la victòria de l'equip organitzador. La Làbia de l'Espluguenc s'ha emportat el títol després de superar el Can Boixeres a la tanda de penals. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai al web www.etv.cat. Nosaltres tornem demà. Que passin una bona tarda.